Mataró és una ciutat molt activa des del punt de vista cultural, social, de grans esdeveniments i que requerirà aquesta atenció que no ha de ser només amb els recursos propis de l'ABP, que prou tensionada ja està amb tota la feina que fa habitualment, sinó amb recursos complementaris que podem articular a través del Pla Campai amb les diferents agències de seguretat que, com bé saben, participen d'aquests dispositius. Mataró tindrà operatius específics en el marc del Pla Campai per reforçar aquesta estratègia d'informació i de compartir dades per ser més eficaços amb la feina que ja s'està fent. Per altra banda, tindrà més efectius, el que també comportarà en un futur l'ampliació de les instal·lacions policials aquí a Mataró i podrem ser encara més eficaços amb aquest reforç amb la tasca que farem conjunta en la línia que ens hem marcat, que és que no hi hagi impunitat davant la delinqüència i que aquells delictes, encara que siguin menors en quant a la gravetat, perquè no es produeixen amb violència, però sí que generen una mala maror en el conjunt de la ciutat i en la percepció de la ciutadania, els puguem abordar amb garanties d'èxit.